Imprecisions. Estem parlant del seu dictamen o estem parlant del meu dictamen? Estem parlant del seu dictamen. Per això li faig constar, lo primer que tot, la meua decepció i per afegitura la decepció de la resta de companys. De veres que esperaven de vostès dos, esperaven prou més que el que han presentat. Decepcionant i mancat de tot rigor. Miren vostès, comencen mentint, per dir-ho suau, quan afirmen que l'apartado 2.4 del plan de trabajo aprobado insta a realizar una reunión de la ponencia íntegramente. I el punt 2.4 del pla de treball, que vostès no aporten, i el nostre dictamen sí, diu textualment, las los diputados de los grupos parlamentarios que conforman la ponencia elaborarán el dictamen resultante del trabajo de la comisión. El plazo previsto, ta, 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 ta. A on diu això d'estar integrada per tots els grups parlamentaris? No ho diuen. Vostès estan mentint. I així es pillen a la primera de canvi. En sèrio? A la primera es tenien que pillar? I no vaig entrar tampoc a valorar les seues paraules escrites per a la prosperitat que ahir quedaran sobre les UTEs, vostès parlant d'UTEs, o la comandita, per l'amor de Déu, que això no és sèrio, que jo a vostès dos, de veres, que les feia per persones rigoroses, les tenia per persones rigoroses. Ah, i clar, la història de sempre, que tot això és una causa conjunta contra el Partit Popular. Sí, senyor, un mantra que vostès repeteixen així i allà i on càpiga. Que avui mateixa, per primera volta que s'obre una comissió sobre el finançament il·legal del Partit Popular en Madrid, és el primer que han dit que és tot una causa contra el PP. I així en el seu dictamen vostès d'això no diuen res. I així en esta comissió s'ha reconegut el finançament il·legal al partit del PP. S'ha demanat perdó. I d'això vostès no diuen res. Va, home, va. Així que la veritat és que m'ho posen vostès difícil per a veure per a on puc començar. Així que començaré pel final i començaré per les seues conclusions. La primera, l'objeto d'esta comissió ja ha sido examinado por la Fiscalía concluyendo la ausencia de responsabilidades. Error. El nostre dictamen, com en els altres punts, ho deixa ben clar des del primer punt. L'objeto d'esta comissió d'investigació no ha sido de criminalitzar l'activitat de ninguna empresa ni de ningún miembro de los anteriores gobiernos del Partido Popular. L'objeto ha sido determinar responsabilidades políticas. A aquesta primera conclusió, vostès li dediquen ni més ni menys que 8 pàgines i la meitat del temps que ha consumit avui i com a primer element transcendental. I me podrien explicar si per a vostès això era tan important. Per què no demanen en cap moment que conste l'arxiu entre aquesta documentació del pla de treball? Per què no demanen que conste l'arxiu de la causa? Per què no citen els demandants per esclarir el tema? Han tingut oportunitat de fer-ho. És més, si no remuntem a les compareixences, fins al 8 de maig vostès no parlen d'aquest arxiu. És més, solament ho fan en una breu repregunta, ja que el senyor Cotino dona una contestació a un membre d'esta comissió que no és del Partit Popular. Per últim, l'arxiu de la denúncia es fa des de la Fiscalia Anticorrupció al novembre del 2015 i conclou de la següent manera: la informació recabada no ha aportat ni proves ni indicis suficients per imputar ningú delito a Juan Cotino. Sin embargo, sí se han encontrado diverses irregularidades administratives. I d'aixes diverses irregularidades administratives per les quals hi ha gent que estem així avui, vostès no diuen ni mu. Sesgat i manipulat. Eixa és la seva primera conclusió, senyories, i per ende de tot el seu dictamen. La segunda conclusión, escriban que según vostès todo el proceso ha seguido el estricto cumplimiento en cada momento de la normativa vinculada al respecto. Fals. Ho diu la Fiscalia, diverses irregularidades, ho acaba de llegir igual que li ho vaig llegir aquell dia en comissió, i el mapa que no s'ha informat, i el plec que no s'ha informat prèviament, on estan tots els incompliments totalment i admesos en aquesta comissió, informes que solament coneixien una de les empreses adjudicatàries. Què més volen vostès? Què més volen? Tercera, l'augment del precio plaza és conseqüència de les sentències del TSJ. Efectivament, però no s'obliden de dir que el Consell del Partit Popular, inexplicable, perquè així ho han preguntat per activa i per passiva, inexplicablement no recurrís la sentència 417, s'obliden vostès de l'ordre de Cortino, esplèndida per a les empreses d'accessibilitat social, passen vostès dels acords del govern del Consell del 2008 i també del restabliciment econòmic d'Alicia de Miguel, entre altres i altres accions que es prenen per afavorir a les empreses d'accessibilitat social, vostès sesguen totalment el treball que s'ha fet en aquesta comissió durant mesos. Quarta, la llei de la dependència condiciona el model d'accessibilitat social. Mà que s'han trencat vostès els cascos per arribar a aquesta conclusió. On queda la llibertat de l'usuari? Les PBS, el bono que se volia encarregar, és que ni parlen. És una baqueta de conclusió que ens reafirma en allò que al principi li diem: esperàvem més de vostès. Quinta, exclusivitat. Mal
cacau que plan vostès així perquè finalment pague el pato Mònica Oltra. Tal qual, eh? En la, és que la seva conclusió no té cap desperdici. L'aplicació de la clàusula d'exclusivitat està justificada en l'equilibri de prestacions i ha sido avalada per dictàmens tanto públics com del Consell Jurídic Consultiu com de despatxos privats, comptant, además, con el informe de viabilitat que se intentó ocultar. I se queden vostès tan amples. I podria admetre, amb matisacions, que la clàusula d'exclusivitat és avalada pel Consell Jurídic Consultiu, i no tot si comptem amb el vot particular i la manca de comprovar si l'actuació de Fliquet era tot local que cabria esperar, i per despatxos privats, que és allí on vostès acaben resolent-lo tot. Efectivament, Arturo Larió se jactava d'encomanar un informe que encima lo iba a pagar la patronal esa, i vostès ara trauen pit això? Vostès trauen pit això? Vostès són increïbles, vostès són increïbles, i en un tripijoc important acaben dient que hi havia un informe jurídic que avalava la interpretació del conseller. I mire, aquest document, els redactors diuen que els van obligar a redactar-lo. Vicent Talens, estamos diciendo que estábamos obligados a interpretar eso. Si no hubiéramos interpretado eso, de acuerdo con la resolución, hubiéramos sido susceptibles de abrirnos un expediente disciplinario. És a dir, tal com un dels propis redactors diu, i que després corroborarà l'altre redactor, és un informe que es demanen, que els exigeixen després de la interpretació i resolució del senyor Blasco, i que per a ser vàlid hauria de ser previ, paper mullat, fum de canya, com tot el seu dictamen, senyories. Sexta, no s'ha acreditat el trato de favor con los anteriores ejecutivos con las empresas de accessibilitat. Vostè no s'ha enterat de res. Miren, si no volen creure en el nostre dictamen, se'n van vostès a les converses de l'UDEF, que no les nomenen tampoc en el seu dictamen, busquen la de Vicente Cotino, aquella que comença dient estuve en casa de mi tío, con Paco, en referència al president de la Generalitat, i diu, está montado todo esto para ayudar a Gerocentos, no las demás. Él, son tío, diu que a Novaire que le den por culo. Se'n van vostès ahí i veuen si n'hi havia o no confabulació en les empreses d'accessibilitat. I si no, se'n van vostès a la premsa, que sabeu que només llegeixen a partir del 2015, que antes no hi havia premsa, vostès no sabien llegir, i llegeixen el que el Blasco li diu des de presó. Han prostituït mi modelo. Ale, que ja tenen feina vostès per passar l'estiu. Les conclusions, les ha dit la buit. Oiga, que jo fui quien inició la revisió d'oficio de nulidad de tot el modelo. Això és el que me estan dient, perquè este modelo cantava per tots els costats a tracte de favor. Conclusió novena. Los numerosos compadecientes han negado con solidez y de forma unánime de ilícitos o tratos de favor. Alicia Di Miguel diu que ja no li contaven res. Nela García, que els ho va dir clarer, que veia coses fosques. Havia una incompatibilitat d'un alto cargo. Això és dient a Nela García, que Cabrés qualifica a vostès com la pitjor època de la seva vida. Parla, vamos, la inspecció dirà que tenia gente quemada i que vostès no feien res. I Enrique Ortiz demanarà perdó per haver-los finançat il·legalment a Partit Popular. Què més volen? Què més volen? Conclusió dècima, l'última, la culpa és de Mònica Oltra. I per què? Perquè havien copiat, segons vostè, un plec seu d'Alberto Fabra que mai aplicaren. Perquè Fliquetes va fer un informe en contra i ara toca defensar a Fliquetes sense deixar de defensar lo bien que lo hicieron Blasco y Cotino y lo regular que era todo. Porten un cacao mental, de veres. Tenen un bon conflicte mental vostès i este dictamen lluny d'aclarir-lo o empastra més encara. Moltes gràcies. No li dona temps a vostè a contestar a tot el que jo li he dit, i a mi en 8 minuts m'ha donat temps a desmuntar-li tot el seu dictamen, conclusió per conclusió, per l'amor de Déu. El problema és que vostè no té res que dir, el problema és que vostè se li agoten les idees. Descalificacions personals, mire, jo no li he fet cap descalificació personal, jo no faig descalificacions personals, no em fa falta fer descalificacions personals, perquè ja veig que vostè és una persona raonable, al que li ha quedat ben claret que nosaltres no hem incomplit el pla de treball ni en el punt 2.4 ni en cap punt altre, perquè no hi havia obligació, que vostès sí que s'inventen en el dictamen, que vostès menteixen quan s'inventen el dictamen, de fer el dictamen conjuntament. Veig que això ja queda clar, i per descomptat que no va fer falta recurrir a cap desqualificació personal per acreditar-li aquest punt. El que la veritat me preocupa, i me preocupa de vostè en la pressa que li tinc, i vostè ho sap, és que me diga que desconeixia l'auto de fiscalia de novembre del 2015 en el qual s'arxiva la causa. Perdona, és que estava en tota la premsa. No vull atacar-la, però és que això es fa públic el 15 de novembre del 2015 i s'arxiva, i s'arxiva. I vostès s'enteren d'això el 8 de maig en esta comissió quan ve el senyor Cotino? La veritat és que s'ho haurien de fer de mirar, perquè en el seu dictamen sí que veig que citen notes de premsa, però les citen a partir del 2015 quan vostès ja no estan en el govern, i la premsa ja li he dit abans que estava abans del PP,
i continuarà afortunadament després del PP. I Arturo Larió ho diu claríssimament en aquests articles de premsa que vostè no s'ha volgut llegir, i mire, ja que parla vostè del nostre dictamen, així es té, així té un bon recull, que jo crec que per estir per la platja va ser una lectura molt apassionant. Arturo Larió, i així consta, diu clarament que aquest informe l'encomana ell, que lo pagarà la patronal ESA, i nosaltres som els primers que mos tanquem així les banyes preguntant-li a tot el món on estava l'informe d'Uria Méndez i què deia l'informe d'Uria Méndez, si era tal qual les pretensions d'Arturo Larió, senyoria. I sí, senyor, vostès inicien la revisió d'ofici basant-se en una llei, la d'emprendedors, que des de la seva publicació, 2013 fins al 2014, se la passen pel forro. Tal qual, se la passen pel forro. I inicien la revisió el mateix dia, curiosament, de la denúncia d'Esquerra Unida, que vostè no coneixia i que fins ara no han volgut parlar. En el mateix espai temporal, mà, que és casualitat, que en premsa tothom podia llegir que se parlava de les empreses de la família Cotino. I quan l'oposició d'esta cambra li feia la cara roja a vostès dia sí, dia també. Aleshores, vostès inicien la revisió per a dir que tot el que s'havia fet estava mal. I fins i tot, tot estava muntat per afavorir els interessos de la família Cotino. Aleshores, una pregunta. Són vostès, perquè no m'ha quedat clar, són vostès partidaris de la revisió d'ofici, que és el que diuen vostès en la seva conclusió 3 o 4, o sobre la legalitat del model? Van a parlar també d'un expediente impoluto, conforme va vindre així el senyor Alfonso Rus, a parlar d'expedientes impolutos, i al final tenien la culpa tots menys ells? Mire, serietat, la sentència 2016 dictamina clarament que el segon terç és il·legal, clarament. I això Mònica Oltra ho ha aplicat des del mateix moment que se coneix la sentència i ha deixat d'enviar usuaris del segon terç a les residències. I vostès, això també els pareix mal? A vostès els pareix mal tot. Així que, senyories, no esgotaré el meu temps, però veig vostè que tenen molta faena. Agafen-se el dictamen, jo m'agafa del seu amb molta serietat, cosa que el dictamen no se mereixia realment, però crec que del nostre dictamen pues, podríem treure coses positives i el dia de demà inclús votar-lo a favor. Moltíssimes gràcies. La veritat, crec que la senyora Català li té moltíssima por al fiscal, cosa que nosaltres en el nostre dictamen doncs, no ho mencionem, però seria una cosa a valorar. Mira, dos noms que vostès han tractat d'ocultar de totes totes i a los hechos me remito. Dos noms, Plíquete i Xativa. Recordar-los que el Partit Popular en l'anterior legislatura i en esta comissió també es negaren a que en aquestes coses compareguera el senyor Plíquete per aclarir per què el ponent del dictamen es carrega la revisió d'ofici i que a més estava lligat a les empreses d'accessibilitat social laboralment. Vostès sempre han tingut temor d'aixes preguntes. I efectivament, el senyor Fliquete no va poder desmentir ni donar arguments al fet de que treballava per a quatre cases com a advocat júnior en eixe despatx, que al mateix temps assessorava les empreses d'accessibilitat social. Fins i tot, i lluny de treure pit, el senyor Fliquete va voler espolsar-se les puces quan va asseverar la seva compareixença. En efecte, jo fui ponente del dictamen, però la ponència com a documento de trabajo no determina l'autoria del dictamen. Balons fora, senyories, balons fora. I així tot un cúmul de despropòsits. Però les proves són les que són, senyora Català, i entre elles obren els poders de quatre cases que li fa el senyor Fliquete per a la seva representació. I així que davant d'això nosaltres ens ratifiquem en el dubte i fundada sospita sobre la ponència i el vot del senyor Fliquete en un dictamen del Consell Jurídic Consultiu del qual a totes llums i amb un mínim d'ètica professional com el que caldria exigir el senyor Fliquete s'hauria hagut d'abstindre o almenys fer costar la seva condició en el dictamen. I l'altre nom, el que vostès li fan osa és Xativa. De veres crec fermament que la irrupció de Rus i Benavent per a obtenir comissions de la construcció de la residència de Xativa exemplifica el mal ús que feia el Partit Popular de les institucions públiques i el xanxulleo al que les van sometre. Qualificar el model d'accessibilitat social de xollo, tal com ho fa Benavent, hauria de ser, si més no, per raonar sobre el paper que jugaven els seus alts càrrecs en les institucions públiques, perquè tant el senyor Rus com el senyor Benavent es nomena el Partit Popular. Això no ho obliden. L'un, president de la Diputació, l'altre, gerent d'Imelsa. Eixa gravació que coneguérem després de la de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 2 milions de peles, dels mateixos autors exemplifica fins a quin
punt feien vostès espoli de l'administració pública, que fins i tot, i segons la exdona de Marcos Benavent, es traficava hasta con abuelitos, senyories, persones que tenien responsabilitats polítiques als quals vostès havien designat, que expurgarien i buidarien les arques públiques a costa dels majors. Deixativa, vostès no diuen res. Òbviament que no diuen res, i no ho fan perquè és a vostès a qui el senyor Benavent li diu textualment en comissió. María José, ja us ho he dicho antes, lo que se sabe de Jerocleop i de la parcela de Xativa de la adjudicación está en proceso judicial. Ahí tenéis el sumario. Podéis averiguarlo todo. I davant d'això, més val que vostès callen. No els interessa parlar, veritat que no els interessa parlar. I crec que malgrat vostès no nomenen el sumari, ni el cas Taula, ni res de les comissions, les mordides en accessibilitat social, els membres d'esta comissió han pogut demostrar que es donaven adjudicacions a empreses, sí, pel mig. Hi havia una comissió per a membres del Partit Popular que després es repartia en el partit, com també diu el senyor Rus en el sumari. No ho dic jo, diu el senyor Rus. Feren un expedient ple d'errors, de la qual la culpa, segons el senyor Rus, era dels tècnics, que ell solament va estudiar hasta quarto de revàlida. I per contra, el tècnic responsable els dirà que la decisió fou del govern municipal de Xàtiva. I a la vista de l'expedient, ningú pot negar que entre uns i altres, al final facilitaren una mordida supostament de 90.000 euros. Quasi res porta el diari, quasi res. I com això no els agrada, no ho accepten. I per totes han intentat fer el possible perquè ni s'ampliaren les compareixences, ni s'aprovara un nou pla de treball, ni vingueren a compareixer, ja no solament el senyor Rus i Benavent, sinó també persones com els directors i responsables de Caixa Rural, no fora cosa que destaparen el gran pelotazo que el govern del PP deixava fer a compte del model d'accessibilitat social. I el que vostès han fet en esta comissió es diu boicot i obstrucció, que li quede clar.